cada setmana venen, Quan falten és per algun motiu molt justificable. Què fem? Bueno, dibuixem, pintem, fem sumes, alguna vegada hem fet poesia, a passar el rato, i aprendre, clar. Hi ha molts nivells entre ells, però entre tots intentem fer una classe el màxim d'homogènia possible. Fer que aquesta gent que tenen la voluntat de venir facin unes activitats que tant poden ser llegir, escriure, sumar, restar, el que és el sistema així una miqueta d'alfabetització. Aquesta casella l'ha repetit. Ja fa 2 anys que vinc aquí i sóc un dels primers. Bueno, i mica en mica han anat venint gent. El que passa que jo penso que faltaria una mica més de gent aquí. Potser jo els ajudo amb ells, els ensenyo certes coses, però els valors que ells m'han donat realment m'omplen molt la meva vida.